Em dic Lluc Prigoram Ingorance, soc estudiant de 5è de Medicina i vaig estudiar a l'Escola Andorrana de Batxillerat i em vaig graduar a la 25a promoció. El record que tinc, el més important o que tinc més bon record, és el grup que vam fer amb els companys, amb els professors, compartir molt temps, molts moments junts i ens ho passem molt bé, la veritat. El que per mi sempre ha estat més interessant del que he après a batxillerat ha estat totes aquelles coses a les que després no he estudiat a la universitat, ja que crec que m'he acabat especialitzant, o molts ens acabem especialitzant molt, i poder ampliar els nostres horitzons crec que és molt important a batxillerat, és molt enriquidor. Els amics, els records, les coneixences, una mica tot això, i a part, relacionat amb el que deia abans, curiositats que vam començar a batxillerat i que he anat desenvolupant tots aquests anys, tot i que siguin pocs. Alguna divertida durant la quarantena, que nosaltres vam fer les classes virtuals, amb videotrucades, alguna càmera que s'encenia i sortia algú amb bata, amb barnús, prenent el sol. Explorar, ser curiós, perquè tot i que després acabis estudiant una cosa molt específica o t'acabis especialitzant, és un lloc per cultivar curiositats, hobbies, per anar un passet més enllà. M'agrada molt els dinars i les sobretaules, llavors probablement, encara que sigui una roqueria, tornaria al menjador amb els meus amics, amb la meva colla, a riure com ho fèiem aleshores.